surt una bruixa, no? Llavors surt un príncep, pregunta, què, heu vist una bruixa? Sí, sí, per on ha anat? Per allà, per allà. Per on? Per allà. Una mica més fort, que no ho sento. Per allà. Una mica més fort, que no ho sento. Collons, per allà. L'actuació de l'humorista Peyu ha donat el tret de sortida a la 5a edició dels Premis Ciutat del Prat a l'Auditori del Cèntric. Aquests guardons reconeixen la tasca d'entitats i persones a títol individual que contribueixen a fer del Prat una ciutat millor. Necessitem, en el nostre projecte com a comunitat, identificar referents de persones anònimes, moltes vegades, que desenvolupen la seva activitat i que són referents també que donen seguretat, confiança, de vegades admiració, fins i tot de vegades orgull per la seva professionalitat, la seva forma de fer, el seu tarannà, la seva sensibilitat, el seu esperit de superació. I aquestes persones, pretencs i pretenques, ens ajuden a tots i a totes a fer camí com a comunitat. El primer premi ha estat pel periòdic Delta, pioner de la comunicació local a la ciutat. Més de 35 anys compromesos amb la informació de proximitat. Penso que pocs imaginàvem, quan el vàrem fundar, que faríem un camí tan llarg i tan apassionant. Hem explicat i fotografiat en aquestes pàgines i esperem poder fer-ho durant molts més anys les notícies i els esdeveniments que s'han produït a la nostra ciutat, escrivint, per tant, una part de la seva història. Per això és un privilegi i un honor pel qui us parla poder representar en aquest acte a totes aquelles persones que l'han fet possible, l'han fet i el continuen fent possible, ara també a la nostra pàgina web, l'edició en paper del Delta. Elles són les protagonistes i destinataris d'aquest reconeixement. La tasca de més de 25 anys de la professora de secundària a l'Institut Salvador Dalí, Alba Sabater, també ha estat destacada en aquests premis. A banda de la seva aportació a la docència, també ha publicat novel·les i reculls de poesia, obtenint diferents premis. I aleshores jo, què penso? Que per una banda, l'amor pel coneixement, transmetre el coneixement, el saber del meu avi. Per altra banda, tirar endavant la vida amb responsabilitat, amb il·lusió, amb ganes de fer les coses, no? Transmetre doncs, el gust per allò que fas, sigui el que sigui. Jo crec que tot ho pots agafar de vegades amb sentit d'il·lusió, amb sentit de gaudi. No? I per últim, lluitar. Lluitar perquè la vida no és fàcil per ningú, i menys de vegades pels adolescents que tenim ara nosaltres a l'institut. Doncs això, aquestes coses, jo és el que voldria, no sé si ho aconsegueixo sempre, transmetre als alumnes i a les alumnes, als nois i les noies del Prat, no?, al llarg d'aquests anys i els que em quedin. I el moment més emocionant de la nit ha estat durant l'entrega del Premi Ciutat del Prat al medallista Daniel Gómez, un reconeixement a la seva constància i superació personal. Quiero dar las gracias a todas las personas que han pensado en mí y que me han votado para recibir este premio. A todas las que siempre me han acompañado y a todos los que están aquí. I així han recollit els Diables el seu Premi Ciutat del Prat, una entitat que ha estat reconeguda, segons el jurat, per la difusió i contribució a la cultura popular local. A mi Diables m'ha ensenyat a formar-me com a persona, ensenyar-me valors i m'ha regalat conèixer persones que són meravelloses. Persones que ara estiguin o no al meu costat han format part de la meva vida. Per tant, he d'agrair molt a la colla. Com podeu observar, nosaltres tres som una representació del que és la colla. En una entitat democràtica com la nostra, tots som representatius. Són 30 anys, 30 anys de foc, de disbauxa, 30 anys del ressò de Tabals, 30 anys de festa al carrer i amb la gent, de molta feina, i creiem que ben feta. Fer de Diable és el meu somni des de ben petit, i després de 15 anys segueixo tenint
la mateixa il·lusió i les mateixes ganes que el primer dia. Un cop et poses a la cua, t'encenen les carretilles, surts a la plaça i balles, la disbauxa que sents dintre teu no es pot expressar en paraules, l'hauríeu de viure. És el teu moment de glòria i gaudeixes com mai de la vida. Llavors, sents el tro i deixes el lloc a uns altres i tu tornes a carregar perquè la història torni a començar. M'atreveixo a parlar per tota la colla i dir-vos que nosaltres també us estimem i estimem el nostre lloc al món. De ben segur que ens seguirem veient als carrers i les places, amb el so de tabals i el calor del foc. Cap crisi ni cap llei del foc ens traurà les ganes. Amb aquesta cinquena edició es consoliden uns premis que suposen el reconeixement a les trajectòries personals i identitats més significatives de la nostra ciutat.